El Partit Popular considera que la resposta del govern als atacs que ha patit el turisme ha estat fluixa i critica el silenci de la presidenta Francina Armengol. Acusa l'executiu d'estar en contra del turisme. Ningú com dret a pedregues les seves pròpies teulades. Sabeu que en el senyor Barceló i la senyora Armengol això no les ha sonat mai. Ens han hagut d'enfrontar sempre històricament a titulars contraris en el turisme. Per tant, se varen sembrar aquells vents des de ja fa molts anys. Els populars consideren que l'executiu no sap gestionar l'èxit del turisme i que han duit les Balears en un caos. Per això els ofereixen un pacte d'estat sense demagògies, ha dit i amb seny. Fan les lleis Frankenstein, com va dir ell, a dins un govern també Frankenstein. Nosaltres creiem que davant d'aquell govern amb ADN d'oposició han de posar serietat i han de posar seny i cordura. Company ha fet aquestes declaracions després que el Partit Popular en l'àmbit estatal anunciés que presentarà mocions a ajuntaments, diputacions i comunitats autònomes d'arreu de l'Estat per expressar el seu compromís amb el futur del turisme.